Every day it comes to this. Catch the things you might have missed, you say. Get back to yesterday. I ain't ever going back to the place that I can't stand, but I miss the way you lie. 'Cause I've always been misunderstood, pulled apart and ripped in two, but I miss the way you lie. Catch the sun before it's gone. Here it comes, up in smoke and gone. Catch the sun, it never comes. Cry in the sand, lost everything. I never really understood why I feel so good, but I miss the way you lie. És un reflex del que és Sant Boi avui, d'aquesta ciutat viva, que batega, que d'alguna manera tots hi aportem un gra de sorra amb la seva construcció. I per tant, per això aquesta campanya, Jo soc Sant Boi, per demostrar que tothom, vingui d'on vingui, sigui d'on sigui, doncs aporta allò que és a la construcció de Sant Boi. Per tant, tothom és important per fer aquest Sant Boi d'avui i tothom és important per recuperar les arrels, per sentir aquesta autoestima. I la fira, jo crec que és el principal motor per fer que els santboians i santboianes segueixin creient en la ciutat, segueixin creient en la vitalitat de la ciutat i a partir d'aquí doncs, agafem tots plegats noves forces per tirar la ciutat endavant. Solament ha de tenir aquest input comercial, sinó que també ha de tenir aquest input cultural, perquè tot fa que la puguem disfrutar de moltes maneres diferents, perquè som molt diferents i els ciutadans de Sant Boi són diferents i variats. Jo crec que la gran aposta cultural que s'ha transformat en degustació, i quan et dic cultural et dic degustació de vins, que els músics locals estiguin tocant 3 dies sense parar en el museu, fent una degustació del que sigui i estan allà en un moment de tranquil·litat perquè ja estàs tip de caminar i dius reposo una mica i torno. Jo crec que és una molt bona notícia.